Ja s'ha presentat l'Open d'Espanya de natació absolut i el Campionat d'Espanya de natació júnior. La presentació s'ha fet a la piscina de Can Llong del Club Natació Sabadell, on tindrà lloc a partir del 24 de març i fins al 28 de març la classificació. A l'acte han assistit Claudi Martí, president del club, Marta Farrés, alcaldessa de la ciutat, Fernando Carpena, president de la Real Federación Española de Natación i Laura Reyes, regidora d'Esports. Pel que fa als nedadors, han assistit Marina Garcia, Cata Corró, Àlex Castejón i Àlex Ramos, acompanyats del director tècnic de la secció, Àlex López. Tots els presents han encoratjat els nedadors i els han desitjat sort per la classificació. Marina Garcia, que centra totes les mirades del club, assegura que té moltes ganes de tornar a competir i es sent molt agraïda pel suport que ha rebut al seu voltant. Hem tingut la gran sort, en el meu cas, que he pogut continuar entrenant i intentar estar al màxim nivell durant tot aquest any de pandèmia per poder arribar aquí a les millors condicions. I crec que hem complert l'objectiu, gràcies al club, gràcies a tota la gent que hi ha hagut darrere perquè cada dia poguéssim venir a entrenar amb totes les mesures que pertocaven en aquell moment. I gràcies a això venim aquí amb moltes ganes, amb molta feina feta i a disfrutar-ho, que al final és el que fem. Claudi Martí, per la seva banda, es mostra content de rebre un acte com aquest en les instal·lacions del club i satisfet per tota la feina feta en unes condicions extraordinàries causades per la Covid. És un fet transcendent no només des del punt de vista esportiu, perquè ho és, però per la seva importància, sinó des del punt de vista, podem dir, social. El fet que tornem a tenir una competició com aquesta a casa nostra, a les nostres instal·lacions, compartida amb els nostres socis, amb la nostra gent, els nostres esportistes, és un senyal que anem avançant en tota aquesta pandèmia que ens ha portat a situacions molt dures. Per tant, jo crec que és un motiu d'alegria conjunta per tothom, no només per la part esportiva, sinó per la part social i en general per tots. Finalment, Fernando Carpena comenta que Sabadell sempre és una bona opció per acollir aquests tipus d'esdeveniments i que Can Llong és un lloc idoni pel bon desenvolupament de l'Open. Las condiciones en las que ahora mismo estamos desarrollando las competiciones son unas condiciones extraordinarias, no diría malas, no diría extraordinarias, por las exigencias, los controles que hay que realizar, que la gente tiene que protegerse a sí mismo y proteger a los demás, pero en cualquier caso esta instalación, y por qué en Sabadell, esa instalación tiene espacios suficientes y es de unas características que permiten que estas exigencias se puedan desarrollar de la forma menos gravosa posible, menos dificultosa posible. Por tanto, encantados de estar aquí. Aquest dimecres comença l'Open de natació, que durarà fins al 28 de març i on assistiran més de 500 esportistes d'arreu, i una oportunitat pels nedadors de casa per obtenir les mínimes de cara als Jocs Olímpics de Tòquio que es celebraran, si tot va bé, aquest estiu.